Les 9:38. Molt bon dia, Santi Requesens. Molt bon dia, com esteu? Què tal? Doncs aquí a l'expectativa de tot plegat, aquestes eleccions, a les quals ja ho he dit abans, per fer justícia, tu ja apuntaves, la teva aposta era en Biden, i finalment, si tot va com es preveu, doncs així serà. I que avui, doncs, escolta, fixa-t'hi, ni preludis ni històries, directament al gra, perquè hi ha Molta teca. material. Evidentment, hem d'aprofitar la benentesa de que tu ets un bon coneixedor de la realitat social i política nord-americana i no podem fugir, esclar, de la més flamant actualitat en quant a les eleccions a la presidència a la Casa Blanca. I doncs això, ahir que es començaven a desvetllar les dades dels resultats de les votacions, i la veritat és que encara una mica per determinar, però que tot sembla això que dèiem, que en Biden serà el president i en Trump, que ja vol fer apel·lacions, que ja diu que ha estat un robatori, que etc. Tot fa pensar que l'home, els seus assessors ja li deien no anirà bé la cosa, perquè primer de tot ell hi posa amb aquestes piulades i tot això, hi posa una mica el dubte, fins i tot abans que hi haguin les eleccions. També es va preparar el seu Tribunal Suprem, no?, amb gent propera amb ell, etc. O sigui, hi ha una sèrie de coses que fan pensar que els seus assessors van fer bé la feina i que li van explicar quina era la realitat. Tanmateix, escolta, t'escoltem, per on comencem a analitzar això, que és tan complexa i alhora tan interessant. A veure, sempre he dit que és millor començar per al principi, però he hagut de rumiar molt quin és el principi. Ara Mira, sé que els amics que ens escolteu us han estat bombardejant l'última setmana amb coses de les eleccions i això i altre. Jo tampoc us bombardejaré amb coses ni us acalentaré el cap. Perquè, a veure, analitzar les eleccions americanes ja hi ha hagut molta gent, molts periodistes que en saben molt més que jo i que a veure, no puc afegir gran cosa més. L'únic que sí que puc afegir és la meva experiència de 12 anys vivint allà i sobretot coneixent l'Amèrica profunda. Aleshores, clar, amics meus em preguntaven, escolta, Santi, doncs què creus que passarà, això, allò, altre? A veure, per qui coneix una mica els Estats Units, no era cap secret saber que la clau seria tots aquests estats, el que es diu cinturó de la Bíblia o cinturó de l'òxid. I això en vam parlar ja en un programa, ja fa unes quantes setmanes. Molts amics meus, i això em preguntaven, deien que, ostres, és que els que van votar el Trump eren uns idiotes. A veure, és molt fàcil demonitzar el que vota a un partit que no és del teu color. Però jo que em vaig haver de patejar bastant aquella zona, hem de posar-nos una miqueta en la pell d'aquella gent. Ja vam parlar que els Estats Units és un país totalment divers, des d'aquí tenim a ficar-ho tot al mateix lloc. I clar, em preguntaven per què Pennsilvània és tan important. Doncs, a veure, amb les rutes turístiques dels que aneu als Estats Units hi ha un paquet ja que és Nova York, Washington i Filadèlfia. Allò crec que l'anomenen no em facis dir, la volta de l'est. La volta de l'est, exacte. Aleshores, molta gent, quan va a Pennsilvània, es queda en Filadèlfia, que és una ciutat liberal, cosmopolita, oberta, però jo que per feina vaig haver de patejar-me bastant Filadèlfia amb cotxe, no amb avió, no m'oblidaré mai una ciutat a uns 100 quilòmetres de Filadèlfia, que es diu Lancaster. Lancaster, sí. I Lancaster, allà veies literalment com de Filadèlfia a la resta de Pennsilvània, salvant les distàncies, passaves literalment del centre de Londres a les afores de Teruel. O sigui, així mateix, Després, vaig comentar també la importància que tenia l'estat de Michigan. Sí, senyor. Jo també no... Vas parlar d'Ohio. Ohio també, sí. No, ho dic perquè aquí vas incidir, Vaig incidir amb Ohio, amb Michigan, i el tema, doncs, era... a veure, jo recordo també una visita que vaig fer a Michigan, a la ciutat de Detroit. Tu has vist la pel·lícula Batman? Sí, oi? Molta gent no ha anat a Detroit. Molta gent, la majoria de gent no ha anat a Detroit, però molta gent ha vist Batman. Doncs jo Detroit és el més proper que he vist a la ciutat de Gotham City.
Perquè et facis una idea. Ja. Ciutat gris, La decadència la decadència de... de l'automòbil, de tot plegat. Exacte. De l'automòbil, vull dir, de la indústria de l'automòbil. I la indústria pesada, en general, nord-americana. Què passa? Castigada per les exportacions. Sí. Què passa? El Trump, a tota aquesta gent, els hi va prometre un missatge, que era, doncs, els bons temps tornaran, Sí, tant. Deslocalitzacions i tot això del que s'ha acabat. No necessitem a ningú de fora. No necessitem, tornarem a fabricar aquí, vosaltres tornareu a tenir feina. Sí. La meva pregunta amb els meus amics era, puc entendre que molta d'aquesta gent desesperada votés el Trump. Per tant, a veure, no eren imbècils, estaven desesperats. La meva pregunta era, a quants d'aquests tornarà a enganyar ara? La primera vegada va ser fàcil enganyar-los. Aquesta segona vegada... L'herència que ara es trobarà amb Biden no serà fàcil, perquè precisament ara es començaran a trobar tots els problemes amb la indústria i amb l'empresa que aquest home anava com amagant, saps? Aquelles pel·lícules de... ho dic de conya, Sí. Aquelles pel·lícules de conya que la criada de la casa quan escombra aixeca l'estora i fot la porqueria sota l'estora perquè no es vegi, doncs ara pot començar a sortir, tot això. Mira, jo crec molt en la capacitat de reinvenció dels Estats Units. Evidentment que hi ha estats que per mi no tenen remei, i sempre poso com a exemple Missouri i Alabama, que allà, doncs, a veure, estem en ple segle XXI i no linxen a gent de color per el que diran, no perquè no sigui correcte. Mira, així com estats com Massachusetts, Califòrnia i molts d'altres s'han sabut reinventar i han sabut passar de la indústria tradicional a la indústria del coneixement, jo vull creure que en aquests altres estats encara hi ha possibilitats. Però clar, dependrà d'unes administracions que realment apostin per aquest canvi i gent que estigui disposada doncs, a assumir aquest canvi. Tot això ja ho veurem. Mira, una de les coses, entre cometes, bones que crec que ha passat és que tot apunta que guanyarà el Biden. Sí. Les dades hi són. Sí. I sembla ser que fins i tot aquell home, en Trump, no podrà anar a parar, o si va, serà absurd anar a parar a l'apel·lació del Tribunal Suprem amb el tema del correu, dels vots per correu, perquè no caldrà, perquè haurà aconseguit, Biden haurà aconseguit els vots necessaris. Vull dir que es pot estalviar de comptar fins i tot el correu. Però el que sembla que al final passarà serà que la Càmera de Representants, el Congreso de los Diputados, per dir-ho d'una manera, estarà en mans dels demòcrates i el Senat en republicans, clar. En mans republicanes. Això tindrà un yin i un yang. Bueno, però els experts diuen que és el millor escenari per la borsa. Per la borsa. Per la borsa. Perquè la borsa funcioni. Sí. Per aquest equilibri, no? Aquí està, que és una miqueta el que buscaven els pares fundadors de la pàtria. També en el seu moment van parlar de quina era la funció d'un senat, i vaig parlar del senat nord-americà, que Congrés i Senat es fiscalitzin l'un a l'altre i que cadascun no pugui fer el que li surti dels nassos. Que tingui un... També això tindrà el problema del yang, i és que pel Joe Biden serà molt difícil tirar lleis endavant. Tot el que vulgui canviar es trobarà allà limitadíssim. Amb decisions incorrectes, això pot ser bo, però amb decisions... Però amb decisions molt puntuals de cara a l'exterior i de cara a moure segons què, no podran evitar-ho, els republicans. Ja ho veurem perquè... I després recorda que hi ha una gran part republicana que fins i tot amb la boca molt petitona i d'amagat tampoc volien el mateix Trump. Sí, però... Perquè el Trump... per molt republicà que fos, recordem que el Partit Republicà als Estats Units és un altre concepte, són conservadors, és més moderat i conservador en Biden que el mateix Trump. Doncs gairebé. No sé, no? Jo et vaig fent preguntetes d'aquestes punyents, però vaja, quin saps tu? Bueno, quin sé, que sóc jo. Jo només aporto la meva experiència. Però jo al final... Què ha passat a les eleccions o què acabarà passant? Tot apunta que guanyarà el Biden. Jo m'he centrat més en conclusions, entre cometes finals, reflexions que m'he fet de Quo Vadis Amèrica i Quo Vadis resta del món. Jo he vist 3 coses molt perilloses. Una d'elles, el Trump. Jo no sóc psiquiatre, però sí que vaig treballar al món de la nit, al món de l'hostaleria, i aprens molta psicologia darrere d'una barra. Ja t'entenc. El Donald Trump és un
tipejo, perquè només es pot qualificar de tipejo, amb tots els tocs típics d'un dictador. D'un dictador que acaba confonent el que és bo per tu ha de ser bo pel teu país. I són coses totalment diferents. El que diré ara pot ser una miqueta bèstia, però el Trump li ha donat, diguem-ne, la vuelta ha refinat el feixisme pur i dur. No diré el nazisme, perquè el nazisme era d'una circumstància molt concreta i d'un partit fa als anys 30. L'ha modernitzat. L'ha modernitzat, però... L'ha modernitzat el feixisme més que espós. Modernitzat en el sentit que visualment... I analitza per un moment, a veure... Tots sabem la doctrina del Goebbels. El Trump no ha dit coses massa diferents, que és culte a la personalitat, l'état c'est moi, com deia el rei Lluís XIV, ara aquí és Amèrica sóc jo, i punt. Els altres m'importen un... Bueno, ell sempre deia això de... Sempre l'eslògan ha estat sempre First American, no? No, First America no, First Trump. Sí, clar, no, però entenem, que el que T'entenc perfectament, t'entenc perfectament, però clar, culte a la personalitat, buscar un enemic a qui donar-li totes les culpes, en aquest cas la gent... Per tant, sempre tindre algú, sempre un xiv expiatori. Sí. I després, doncs, no s'ha de perdre, i quan les coses no surten com tu vols... Escolta'm una cosa, tu que coneixes la societat nord-americana, tu creus que realment aquest home, si finalment està claríssim que perd i ha de fer un pas enrere, sí o sí, i fins i tot no cal que vagi a apel·lar al Tribunal Suprem, tu creus que per culpa d'ell hi hauran disturbis importants als Estats Units? A certs llocs sí. A certs llocs. A certs llocs sí. Però no anirà més. No crec que vagi més, però durant uns dies ho passarem malament, Bueno, ho passarem malament. Passaran malament. Passaran malament i la resta del món doncs, que s'ho mirarà amb la cara expectant, diguéssim. No, cara expectant no, amb cara de sorpresa de com aquestes coses poden arribar a passar en una democràcia tan consolidada com els Estats Units. Diuen els experts que el principal problema ara mateix dels Estats Units és que la meitat del país sempre tindrà almenys durant aquests 4 anys de presidència, perquè probablement aquest senyor té molts números que tampoc repeteixi presidència, perquè ha estat una estratègia del Partit Demòcrata, un perfil moderat, etc. Però que el problema principal dels Estats Units i de retruc de la resta del món és que mitja població nord-americana no trobarà el seu nou president com a legal, no? És a dir, el tindrà sempre com un president il·legal, il·legítim, no? No li donarà la legitimitat que es mereix i que necessita una presidència. És que aquí anava a incidir en una de les meves reflexions sobre la perversitat, insisteixo, la perversitat del missatge del Trump. I que és una perversitat que es pot extreure... El problema és que això serà un problema. Sí, serà un problema. Però és que, a veure, el Trump literalment ha rebentat les costures de tal manera que està ensenyant el camí a altres partits, entre ells un d'aquí d'Espanya. Entre ells un d'aquí d'Espanya, perquè... Val. Mira... Ja sé per on va. No, és que... No pots dir-ho tranquil·lament. Ho diré tranquil·lament. Mira. Moció de censura de Vox. No va sortir, tothom se n'en va riure. L'Abascal ha fet el ridícul. Que era més una estratègia per castigar el mateix PP que una altra cosa. Sí, però jo no vaig riure. Jo no vaig riure perquè un partit que sap que té una moció de censura perduda i encara així la tira endavant és que té una altra cosa al cap. I literalment el Donald Trump, amb aquest missatge pervers de com que ha guanyat l'altre, exacte, com que ha guanyat l'altre, inflo el cap a la gent per convèncer-los de que és un candidat il·legítim. A veure, i li ha funcionat, ja has vist tu els cents de milions de persones que l'han votat. Què vol dir això? Que partits com Vox aquí diran, ostres, això de la mentida i de repetir una mentida 1000 vegades per convertir-la en veritat, això funciona? I tornem a repetir. Home, espero que aquí no encertis. Mira que normalment encertes en moltes coses, vas a encertar amb el tema del Biden i espero que no encertis, clar. Ens apostem un sopar que encertaré? I per un motiu. El Trump va guanyar estats on hi havia una majoria de població desesperada, que estaven disposats... I una persona que està desesperada és que s'acaba tragant el que tu vulguis que es tragui.
aquí a Espanya aviat hi haurà també molta gent desesperada, i que estarà totalment disposada a empassar-se el que un salvapàtries li vulgui dir. Per això et dic que jo tinc por, Jo tinc por per l'atac d'oli que el Donald Trump ha instaurat. La manera com ha arribat a prostituir... Això és una mica com la graciosa, no? És a dir, que ara, durant uns dies, aquest home, doncs, el dret a la rebequeria, que es diu, dirà que aquí, que allà, que això i que el altre, potser anirà a parar al Tribunal Superior, potser no, potser ni tan sols ho podrà fer perquè no caldrà, etc, però que després desapareixerà i s'amagarà en els seus negocis multimilionaris, etc, i veurem algunes notícies, algunes coses que ens faran més o menys gràcia, o més o menys seran curioses, però aquest home ja no tornarà a incidir en la política, perquè jo crec que la política ni tan sols li interessa. Aquest home no tornarà a entrar en política, però el seu missatge quedarà. Quedarà com a exemple de com més menteixis, com més prostitueixis la realitat. No sé si m'he excedit amb això de que no li interessa la política. No, que va. Bueno, a l'home l'únic que li interessa és el poder. Això et dic. Sigui polític, sigui econòmic. Mira, la meva opinió personal, ara serà un suflé que el Donald Trump arribarà a dir unes animalades que no podem ni arribar a imaginar. És possible que tot això arribi... Haurà fum sí. Twitter. Però després ja es desinflarà tot, perquè... Allò que et deia de la graciosa. Sí, perquè, a veure, en cas de que això acabi arribant al Tribunal Suprem, ja vam parlar una vegada de que, bueno, els Estats Units pot ser un país amb els seus defectes i tot això, però les seves institucions són sagrades. Però ell hi va deixar-hi a la gent que li convenia, A veure, abans de les eleccions. Sí, hi va deixar amb uns jutges conservadors. Ara, últimament, i en presses i tot això, doncs va nomenar una jutgessa que, a veure, que al seu costat els membres de l'Opus Dei són uns anarquistes llibertaris, però no ens confonguem. Però aquesta dona serà fidel als estaments nord-americans, no un president aquí està. Aquí està. Així com... Per molt que sigui l'home que l'ha posat allà. Aquí està. Així com a cert país del sud d'Europa que presumeix molt de democràcia i de separació de poderes i Estado de Derecho, però que ja s'ha vist molt clar que certs jutges estan més polititzats que la punyeta i que obeixen ordres del jefe de arriba, als Estats Units no, Als Estats Units el Tribunal Suprem és el Tribunal Suprem. I un jutge pot... Segurament és el més important del món perquè és el més antic del món. I tenen molt clara la seva responsabilitat. I si un jutge del Tribunal Suprem, per més conservador i republicà que sigui, veu que el Trump li diu fes això, li dirà vés-te'n a passeig. Home, digue-li al Nixon que va dimitir perquè estava a punt de rebre el toc final del Tribunal Suprem. I al Tribunal Suprem també hi havia jutges republicans i van tenir molt clar que les institucions nord-americanes estaven pel damunt de qualsevol president. Per això crec que serà un pic d'animalades una rere l'altra, però després ja acabarà baixant. Una mica em dones la raó amb això de l'agressió. Et dono la raó, sí. I ja per acabar, perquè ens queden 3 minutets, sí. És tan interessant tot el que expliques que, esclar, que aquí hauríem d'estar més estona i és impossible. Sí. I molt ràpidament, el fet de que sigui el segon president catòlic, cristià catòlic, de la història, junt amb el Kennedy, és un problema, no és un problema, No serà un problema. No serà un problema perquè una cosa que molts amics meus es sorprenen és que el catolicisme allà als Estats Units no està massa ben vist. Perquè es veu... Per Wall Street, Sí. Perquè els israelians, ja ho saps tu, estaven encantats de la vida, estaven molt còmodes amb el mateix Trump, perquè els havia posat fins i tot una ambaixada a Jerusalem. Sí, però no. Evidentment, no crec que el Biden estigui com per desacreditar això, no? Amb un president catòlic no passarà res de res. I permetem l'últim minut per fer una reflexió que per mi és la més important de totes. Hi ha gent jove que m'està escoltant ara, que seran els polítics del futur. Seran els que hauran de dirigir Catalunya i Espanya. Sobretot, que aprenguin de lo desastrós que pot ser prostituir la política fins al punt de no retorn. La política no és un joc de nens, no és bonica, és lletja, la lluita per poder és lletja. Però, sisplau, la nova generació que es dedica a la política, que lluiti per dignificar-la una mica, perquè ja hem vist la indignitat que ha suposat als Estats Units convertir la política en
amb un show... Sí. És que no tinc paraules. I en un país que estàvem acostumats que són tan presidencialistes que en el primer minut que havia perdut un candidat, aquest perdedor ja baixava el cap Exacte. davant del nou president. Ha parlat el poble, jo ho respecto, no m'agrada, però ho respecto. I es posava directament a les ordres i el que fos necessari per part del nou president. No? Aquí està. Aleshores, els nous polítics que no vegin que ostres, lo del Trump funciona. No. Pot funcionar de forma molt puntual, però a la llarga destrueix un país. A més, el Trump, que ja se sap que era un personatge, és un personatge esperpèntic i que és un punt i a part en la història de la política nord-americana. Sí, esperpèntic, però ha estat a punt de guanyar un altre cop. Sí, esclar. I aquí és on jo vaig. Sisplau, dignifiqueu la política. Dignifiqueu-la, que... És que és importantíssim per a una societat, encara que ens agrada... Va pensar moltes coses, això de que en Trump vol portar la batalla als jutjats, els polítics que porten la política als jutjats, n'estem acostumats, oi? Però perdrà, perquè... Sí, però allà les institucions funcionen de veritat. Esperem que tinguis raó, que de moment no te la podem treure perquè fins ara has encertat de ple a ple. Bueno... Santi, veurem com acaba la cosa, però vaja, tu creus que això està dit i fet, no? Biden, president dels Estats Units, ho donaries ja per... I gràcies a Déu. I gràcies a Déu, perquè és que el món, no només els Estats Units, el món necessitava tornar un altre cop a respirar, no? A respirar una mica tranquil. Exacte. Molt bé, doncs Santi, moltes gràcies com sempre, fantàstic, interessant, evidentment, tot el que portes i tot el que ens fas rumiar, i deixa'm avançar que la setmana vinent ens vols parlar d'una temàtica molt guapa, molt maca, ens vols explicar quins són els vertaders influencers del món. Sí, exacte. Que no són gent que piulegin o que facin masses coses per internet, que alguns sí, però que molts d'altres, els verdaders influencers, fins i tot són desconeguts. Els que mouen el món entre bambalines. Molt bé. Doncs serà així, que serà molt interessant la setmana vinent. Fins aleshores, que ho passis bé, que tot et vagi bé i que tinguis cura de tu mateix, perquè és la millor manera de tindre cura dels altres, sempre ho diem, no? Us desitjo el mateix a tots. Doncs moltes gràcies, Santi, i tornarem ben aviat. Ara ens anem cap als informatius. Fins ara. Molt bé, fantàstic, temàtica complexa, Hòstia, aquí podries estar 2 hores. I tant, i més, i més. El que passa és que tampoc vull avorrir... Molt bé, Santi.